Molt bona tarda, molt bon dia de fet a tothom, distingides autoritats, membres de la comunitat universitària, senyores, senyors, molt bon dia i benvinguts en aquest acte d'inauguració del curs acadèmic 2017-2018 de la Universitat d'Andorra, de fet, el 30è curs acadèmic. Ens acompanyen aquí a la presidència, com veuen, en aquesta primera part de l'acte el cap de govern, el molt il·lustre senyor Antoni Martí, el rector de la Universitat d'Andorra, el senyor Miquel Nicolau, i el cònsol menor de Sant Julià de Lòria, el senyor Julià Call. Per començar, si els sembla, una petita peça musical, Llàgrima, de Francesc Targa, a càrrec del guitarrista Diego Galdón, que és alumne de l'Institut de Música d'Andorra la Vella. Donem les gràcies al Diego Galdón i, com dèiem, en començar, estem aquí per inaugurar aquest curs acadèmic, a més especial per ser el 30è. Toca, però, primer, abans de començar el següent curs, poder fer balanç de l'anterior i donar-lo per tancat. Per això se n'encarrega el senyor Josep Furtó, que és coordinador acadèmic d'Estudis d'Empresa i Turisme, que ens presentarà tot seguit la memòria corresponent al curs anterior, el 2016-2017. Li demanem, sisplau, que pugi a l'escenari i ens faci la presentació. Distingides autoritats, membres de la comunitat universitària, senyores i senyors, molt bon dia a tothom. Com cada any, dins de l'acte d'inauguració del nou curs acadèmic, és el moment per presentar la memòria del curs que acaba. Aquesta memòria s'estructura en 5 apartats. Un apartat de docència, on s'explica l'oferta d'estudis, un apartat de recerca i doctorat, on es resumeix les principals activitats i fites assolides, un apartat dedicat a la comunitat universitària, on es presenten les característiques dels estudiants i del personal, un apartat dedicat a l'activitat internacional, on s'explica algunes de les accions dutes a terme per promoure l'obertura al món de l'UDA i, per últim, un apartat dedicat a qualitat, universitat i societat, on s'explica les principals activitats dutes a terme des del Consell de la Qualitat, així com l'apropament de l'UDA a la nostra societat. Comencem, doncs, per l'apartat docència. Si ens centrem en els estudis reglats presencials, el passat curs 16-17 es van oferir les següents formacions: una formació d'ensenyament professional superior, el diploma professional avançat en Administració i Finances, 7 formacions de primer cicle, 4 bachelors, 2 dobles bachelors i un bachelor d'especialització, i també una formació de tercer cicle, el programa de doctorat.
Com a novetats del curs 16-17 cal destacar els 2 dobles bachelors, un en Administració d'Empreses i Dret i l'altre en Informàtica i Administració d'Empreses, així com la introducció de l'anglès, de la llengua anglesa, com a llengua vehicular en els 4 bachelors i en els 2 dobles bachelors, amb l'objectiu d'arribar al curs 18-19 intentant oferir un mínim de 30 crèdits en aquesta llengua. Pel que fa a l'oferta d'estudis reglats virtuals, es van oferir un total de 8 formacions de primer cicle, 4 bachelors i 2 dobles bachelors i 2 formacions de segon cicle, el màster en Administració d'Empreses i el màster en Enginyeria Informàtica. L'oferta de formació d'extensió universitària també és un dels punts forts de la nostra universitat. Com saben, aquestes formacions tenen com a principal objectiu respondre a les necessitats de formació dels col·lectius professionals del nostre país. Així, durant el curs 16-17 es van oferir 3 postgraus, 18 cursos d'actualització i 9 seminaris i cicles de perfeccionament professional. Podem destacar com a novetats el programa d'aula lliure, que permet i obre la universitat a persones que no forçosament tenen l'accés a l'ensenyament superior, o cursos d'actualització com fiscalitat andorrana, llengua i cultura xinesa, llengua francesa o prevenció del blanqueig de capitals i finançament del terrorisme. També es va oferir el curs d'accés a l'ensenyament professional superior per a majors de 25 anys. Un cop presentada l'oferta de formació acadèmica, ens centrem ara en el segon pilar fonamental de la universitat, és a dir, la recerca. El Pla General de Recerca i Innovació creat l'any 2006 va continuar donant els seus fruits. Concretament, es van presentar 2 tesis doctorals més, arribant així a la xifra de 9 i consolidant el programa de doctorat de la nostra universitat. També l'activitat dels 4 grups de recerca actius en aquest moment, d'educació, llengües, economia financera i salut, van donar un total de 18 articles científics que es van publicar en revistes o es van presentar a congressos. Com a novetats, cal destacar de l'any 2017 el projecte de doctorat industrial, que té com a objectiu apropar la recerca al teixit empresarial del nostre país, o també la convocatòria del primer ajut per a personal investigador en formació. Bé, passem a la part de comunitat universitària. Primer, si ens centrem en els estudiants que van seguir formació reglada el passat curs 16-17, un total de 474 estudiants van seguir aquests estudis. Aquests estudiants es van repartir entre els 3 centres de la universitat i també entre l'Escola Internacional de Doctorat, tal com podem veure en aquesta diapositiva. Continuant amb l'apartat comunitat universitària, si analitzem l'evolució dels estudiants de formació reglada impartida íntegrament des de la Universitat d'Andorra, veiem com es va consolidar també la tendència alcista d'aquests darrers anys. Al curs 16-17, 395 estudiants van seguir formacions de formació reglada exclusivament impartides des de la Universitat d'Andorra. Pel que fa als estudiants que van seguir programes de formació continuada, un total de 745 estudiants repartits entre els 3 programes, 67 a postgraus, 285 a cursos d'actualització i 393 a seminaris. També 24 estudiants van seguir el curs d'accés de la universitat per a majors de 25 anys per tal d'aconseguir l'accés a l'ensenyament superior. Si passem als estudiants que es van titular el passat curs 16-17, un total de 54 estudiants es van titular. Aquí podeu veure en aquest histograma com es reparteixen. Podem destacar les 15 persones que es van titular en els estudis d'infermeria, les 12 que es van titular en educació o les 10 persones que es van titular en el diploma professional avançat en administració i finances. Per acabar amb l'apartat comunitat universitària, repassem ràpidament l'equip humà. L'equip humà de la Universitat d'Andorra està format per personal fix i personal eventual col·laborador i visitant. Concretament, 34 persones componen el personal fix i 291 el personal eventual col·laborador i visitant. Una característica diferencial de la Universitat d'Andorra és la combinació de professorat fix i professorat col·laborador o visitant. Aquest aspecte garanteix alhora la solidesa de la institució, el dinamisme i la transició dels coneixements i l'abast internacional de l'oferta educativa.
Dins de l'apartat activitat internacional, el curs 2016-2017 va ser especialment productiu. Entre altres, es pot destacar la signatura d'acords d'intercanvi amb 11 institucions d'ensenyament superior d'arreu del món per afavorir la mobilitat de la comunitat acadèmica. Com a fruit d'aquests acords, cal dir que actualment hi ha 2 estudiants de la Universitat d'Andorra que estan seguint estudis a Pequín, concretament al Beijing Institute of Technology. Un estudiant està fent estudis d'empresa i l'altre estudis d'informàtica. Així mateix, també es va dissenyar el Buddy Program, que és un pla d'acollida pels estudiants internacionals que decideixen matricular-se a l'UDA. Aquest curs, el curs 2016-2017, van ser 7 els estudiants que van participar en aquest programa i aquesta xifra s'ha vist incrementada fins als 38 aquest curs 17-18. Durant el curs passat també es va col·laborar activament amb organismes internacionals com l'Associació Europea d'Universitats, l'Associació Internacional d'Universitats, el Consell Universitari Iberoamericà, la Fundació Institut Confuci, l'Institut Camões, l'MIT Media Lab o la xarxa Vives d'Universitats, xarxa que el rector de la Universitat d'Andorra, el senyor Miquel Nicolau, ha presidit durant el període març-octubre del 2017. A més, cal subratllar també la participació de l'UDA al programa POCTEFA 2014-2020, com a sòcia, com a institució sòcia de 3 projectes que han aconseguit passar a la segona fase. Durant el curs 2016-2017, des del Consell de la Qualitat, també s'ha continuat treballant per fomentar i per promoure la cultura de la qualitat entre els membres de la universitat, de la comunitat universitària. Algunes de les principals accions que s'han dut a terme han estat l'avaluació de la qualitat docent, la millora de l'atenció a l'estudiant, creant la figura de professor mentor, la millora també de la informació acadèmica que està publicada al web de la universitat o la millora de la carrera professional del personal. També, dins l'apartat Universitat i Societat, s'ha continuat intentant apropar la universitat a la nostra societat a partir de convenis com el conveni que es va signar amb el molt il·lustre govern d'Andorra per facilitar la formació acadèmica dels esportistes del rendiment del nostre país, l'acord signat amb el clúster Tactin o programes com l'Aula Lliure, l'Aula d'Estiu, l'Aula Magna, l'Aula Confuci, l'Aula Camões o projectes també com Aprèn amb Pitabola. Bé, fins aquí la presentació de la memòria. Moltes gràcies a tots. Doncs moltes gràcies al senyor Furtó i donem pas ara sí a l'acte pròpiament d'inauguració amb els parlaments per part de la presidència. En primer lloc té la paraula el cònsol menor de Sant Julià de Lòria, el senyor Julià Call. Molt il·lustre cap de govern, senyor rector, senyora presidenta de la Societat Catalana de Ciències, molt il·lustres i honorables autoritats, senyores i senyors. És un honor donar-vos la benvinguda a aquest acte d'inauguració del curs acadèmic 2017-2018. He tingut la sort de viure els inicis d'aquesta institució universitària i ara, en aquest segon mandat com a cònsol, comprovar com s'ha consolidat. Estem inaugurant el 30è curs acadèmic. La Universitat d'Andorra és probablement la institució que més creixement ha experimentat en els darrers anys. Un senyal inequívoc que camina en la bona direcció. Està vivint un increment exponencial d'oferta docent, del nombre d'alumnes, així com de convenis amb altres centres. Proposa una oferta reglada que es complementa amb seminaris, cursos d'actualització, amb un ampli ventall de possibilitats i postgraus. Els llaços del comú de Sant Julià de Lòria amb la universitat sempre han estat estrets, el que ens ha portat a col·laborar de forma activa en diversos àmbits. És una sort per la parròquia comptar amb aquest nucli d'energia, de transmissió de coneixement, de joventut, en definitiva, de perspectiva de futur. Vull felicitar tots aquells que ho fan possible, aquells que prenen les bones decisions, els docents per la seva dedicació, els estudiants pel seu esforç i per la seva futura aportació a la societat andorrana. Òbviament, des del Comú de Sant Julià de Lòria,
només podem que reforçar l'expressió de la nostra voluntat de col·laboració. De nou, benvinguts a Sant Julià de Lòria, benvinguts a casa nostra. Desitjo a tothom un curs 2017-2018 ple d'encerts. Gràcies. Gràcies, doncs, al senyor Julià Call, Consell Menor de Sant Julià de Lòria, per aquestes paraules. El torn ara d'escoltar el rector de la Universitat d'Andorra, el senyor Miquel Nicolau, quan vulgui. Molt il·lustre cap de govern, honorable cònsol, autoritats, comunitat universitària, senyores, senyors, amigues i amics, bon dia. Encara tinc un somni. Creiem que aquestes veritats són evidents per si mateixes, que totes les persones són creades iguals. Amb aquestes paraules es dirigia Martin Luther King als seus seguidors l'agost de 1963. Precisament, l'any vinent, el 2018, celebrarem els 70 anys de la Declaració Universal dels Drets Humans i deixeu-me recordar parcialment els dos primers articles. Article 1. Tots els éssers humans neixen lliures i iguals en dignitat i en drets. I article 2. Tothom té tots els drets i llibertats proclamats en aquesta declaració, sense cap distinció de raça, color, sexe, llengua, religió, opinió política o de qualsevol altra mena, origen nacional o social, fortuna, naixement o altra condició. Avui, malauradament, encara és un somni el compliment de la Declaració Universal i no només en la reivindicació de Martin Luther King, sinó també en la igualtat de gènere. A vegades pensem que a Europa i als països avançats aquesta igualtat ve de molts anys enrere. I no sempre així. Per exemple, al nostre país, Andorra, el sufragi universal femení data del 1970 i l'elegibilitat de les dones del 73. Igualment, en altres països, com Suïssa, el sufragi universal data del 71 i en alguns cantons no va arribar fins a l'any 90, 2 anys pràcticament abans de les Olimpíades de Barcelona, que se celebren als 25 anys, o a Liechtenstein fins al 1984. I si ens fixem en països més llunyans, malauradament la situació és, en massa casos, la prèvia a la Declaració Universal, però encara és molt més greu per a altres col·lectius, com el col·lectiu LGBTI, on en alguns països fins i tot se'ls aplica la pena de mort, un fet incomprensible per a la gent que creiem en la llibertat i en la igualtat. Per altra banda, els 17 objectius de desenvolupament sostenible, els anomenats OSD, que les Nacions Unides ha preparat pel 2030, també inclou la igualtat de gènere en el seu objectiu 5è. També l'educació de qualitat en el 4è, la innovació en el 9è o l'aliança pels objectius en l'últim, en el 17è. Objectius dels quals tots en som responsables com a persones, però també com a institucions. I per això la universitat també està compromesa. I volem precisament que aquest proper curs, aprofitant els 70 anys dels drets universals i els 30 anys de la Universitat d'Andorra, la universitat sigui una finestra en aquesta lluita per la igualtat i pel desenvolupament sostenible. Dos objectius que van units en el futur del nostre planeta i de tota l'espècie humana. Avui, precisament, la conferència inaugural d'aquest acte d'obertura del nou curs acadèmic és a càrrec de la doctora Núria Salan, que ens parlarà de dones, ciència i tecnologia, una carrera de fons, on veurem també les dificultats de les dones per entrar al món científic i tecnològic. Vull agrair a la doctora Núria Salan que hagi acceptat la nostra invitació i la seva participació en aquest acte. Avui, com deia, obrim el 30è curs de la Universitat d'Andorra i també tenim un somni. Un somni que es va complint any rere any amb la confiança de més estudiants. Aquest any hem crescut un 7,5% en estudiants de formacions reglades i més d'un 9% amb nous estudiants. I si ens fixem en els bachelors, el creixement és de més d'un 9%, de gairebé un 9,5%. I això sense ampliar el catàleg de titulacions. Un creixement que mostra la confiança en la institució i que suposa per nosaltres un repte per la millora continuada de la qualitat i també de l'oferta formativa. Un somni que també es va complint amb noves titulacions de formació reglada que està previst iniciar durant aquest curs i també el proper, i també amb l'amplíssima oferta de formació continuada que mostra l'estreta relació entre els professionals i empreses del país i la universitat pública. Des d'aquí vull agrair a les institucions que ens acompanyen en molts dels projectes que hem desenvolupat i que seguirem desenvolupant. Un somni que també es va complint amb la millora del finançament propi, però sobretot el finançament públic, que mostra el compromís del govern amb l'ensenyament i, en aquest cas, amb l'ensenyament superior. Senyor cap de govern, senyor ministre d'Educació, senyor ministre de Salut, novament gràcies pel suport a la universitat pública del país. Un somni que també es va complint amb la millora de l'autonomia financera i de gestió, peces que són claus i indispensables per al bon funcionament de la institució universitària. I més autonomia, i ho torno a dir aquest any, vol dir més responsabilitat i l'autoexigència de retre comptes de cada euro invertit o gastat. I en això hem anat treballant durant aquest curs passat i seguirem treballant també per oferir cada cop més dades econòmiques i de resultats acadèmics perquè es pugui
conèixer com s'inverteix el diner públic, en què s'inverteix i amb quins resultats. Un somni que també es va complint amb la millora de les infraestructures universitàries. Fa temps que insistim en la necessitat que es vagi creant un ecosistema a l'entorn de la universitat per oferir serveis als estudiants, serveis que van més enllà dels serveis acadèmics i també per oferir una millor acollida als estudiants internacionals. Aquest any tenim un acord i a punt de signar amb el Comú de Sant Julià de Lòria perquè el centre esportiu de la parròquia sigui també el centre esportiu de la Universitat d'Andorra, un servei indispensable per a tota universitat que aquest curs es fa realitat. El Comú de Sant Julià, que ens acull a la seva parròquia, sempre ens ha acompanyat amb ell, i amb ell seguim treballant en un bon nombre de nous projectes. Gràcies, senyor cònsol, per aquest suport. Aquest 30è curs acadèmic volem que sigui l'any de la mobilitat. Hem insistit sovint que la internacionalització de la Universitat d'Andorra és un dels eixos estratègics i dins d'aquest eix la mobilitat d'estudiants i personal acadèmic i tècnic i administratiu és un factor molt important. Aquest any, com deien a la memòria, ha seguit augmentant el nombre de convenis amb universitats estrangeres d'Europa, però també per primer cop d'Amèrica, Estats Units, República Dominicana, Brasil, Perú, Argentina i també de la Xina. Per primera vegada hem aconseguit disposar de places de mobilitat suficients al món per poder garantir que tots els estudiants que ho desitgin puguin passar un semestre en una altra universitat. I per primer cop també, com també s'ha citat a la memòria, 3 estudiants van estar a la Xina el mes de juliol passat, gràcies al conveni amb l'Institut Confuci de Barcelona. Vull agrair la presència del professor Chang, que avui ens acompanya. I també aquest semestre, per primer cop, 2 estudiants en mobilitat estan a l'Institut Tecnològic de Pequín. Per tant, és un canvi i un salt qualitatiu en aquesta internacionalització i en aquesta mobilitat. A més, també està previst que el 2018 es posi en marxa el projecte de mobilitat iberoamericana que estem treballant des del Consell Universitari Iberoamericà conjuntament amb representants d'universitats de tot Iberoamèrica i que ha de suposar un canvi significatiu precisament en la millora de la mobilitat amb universitats iberoamericanes. En aquest marc de nous projectes també és important destacar la creació, juntament amb l'Institut Camões de Portugal, de l'Aula Camões i de la Càtedra Camões de Recerca en Llengua i Cultura Portugueses i la seva relació amb Andorra, que es va inaugurar fa poques setmanes. Aquest any també ha de ser l'any d'un canvi en profunditat en els plans d'estudis per passar a titulacions orientades totalment a competències i a projectes. Un canvi que ens ha de situar al capdavant de la innovació docent universitària. Un repte important que ha de tenir ja els primers fruits el curs vinent amb la posada en marxa dels primers nous plans d'estudis amb aquesta orientació. I hem arribat fins aquí gràcies a l'esforç de tot un país i en especial de la comunitat universitària. Entre tots hem esdevingut el que avui som. I vull per això agrair a totes les persones que treballeu a la universitat, professorat, personal tècnic, personal administratiu. La vostra dedicació, la vostra bona feina i el compromís amb la institució ens ha permès arribar on som i ens permet estar confiats per poder anar molt més enllà. Voldria també fer un especial agraïment al senyor Florenci Pla, que ha estat al capdavant del Centre d'Estudis Empresarials i Tecnològics, l'Escola d'Informàtica, durant molts anys i que va deixar la direcció del centre el passat 1 de setembre per tornar a la plena activitat docent. De fet, tal com ens havia demanat des de ja feia força temps, la seva passió per poder formar, per poder ensenyar. Moltes gràcies, Florenci. Avui no està aquí per causes majors, no gens greus, però estic segur que li arribarà l'agraïment i que per molts anys puguem tenir el teu talent i la teva experiència a la Universitat d'Andorra. A l'inici parlava de la Declaració Universal dels Drets Humans i dels Objectius de Desenvolupament Sostenible. 2 propostes fonamentals per a la convivència i per al futur del nostre planeta. Precisament la ciència i la tecnologia són un dels fonaments que han de permetre que una part d'aquests objectius de desenvolupament sostenible es facin realitat. I cal, per tant, que promovem les vocacions tecnològiques perquè són indispensables per afrontar els reptes actuals. I a més també cal promoure-les perquè en l'actualitat les persones amb aquesta vocació són insuficients per cobrir les necessitats, almenys a Andorra i també a Europa. Però tinguem present també que cal orientar la ciència i la tecnologia cap al camí que faci possible el compliment d'aquests objectius i de les necessitats que té el planeta. I aquest camí només es pot fer amb el coneixement de les humanitats, filosofia, història, arts i també de les ciències socials. Molt sovint, una mal interpretada idea de la utilitat fa que releguin les humanitats en segon pla. I això crec que és un error que, si no corregim, ens fa perdre tot el bagatge de la humanitat per afrontar aquests grans reptes de futur. Hem de treballar perquè la ciència, la tecnologia i les humanitats vagin alhora i només així crec que serà possible que la Declaració Universal dels Drets Humans i el compliment dels objectius de desenvolupament sostenible sigui una realitat. Es diu que hem passat de la societat de la informació a la societat del coneixement. Crec que encara hem de fer un pas més cap a la societat del pensament, de les idees. Una societat on la tasca reservada a les persones sigui aquella que és la més pròpia dels éssers humans
i que no poden fer les màquines, que és pensar. Aquesta societat necessitarà més que mai de les humanitats i de persones que pensin i que ho facin a partir del coneixement de tot allò que la humanitat està capaç de crear en tota la seva història. Perquè només si coneixem d'on venim sabrem realment discernir i orientar cap on hem d'anar. Però avui, deixant ja els discursos més generalistes acadèmics, toca sobretot donar la benvinguda als nous estudiants que comenceu amb il·lusió els vostres estudis i que sou els principals protagonistes d'aquest acte juntament amb els que us tituleu. Volem donar-vos no només la millor formació, sinó també una experiència formativa que us enriqueixi per a la vostra futura activitat professional i també com a persones. El pas per la universitat no només us ha de permetre adquirir nous coneixements i competències, que també hi és evident, sinó que viureu noves experiències i volem transmetre-us també els valors fonamentals per poder encarar amb èxit el vostre futur professional i també personal. La Universitat d'Andorra vol ajudar a formar-vos com a bons professionals, és clar, ajudant-vos a adquirir les competències necessàries, però també vol encomanar-vos la passió per la recerca, la passió per viatjar més enllà de les fronteres del coneixement actual. Un viatge, la recerca, necessari i del tot indispensable per seguir avançant com a persones, com a societat, com a país i com a humanitat. I al mateix temps també volem ajudar-vos a consolidar els ideals de llibertat, de democràcia, de pau, els valors de la tolerància, de l'honestedat, com deia abans, remarcant la importància de la Declaració Universal dels Drets Humans i dels Objectius del Desenvolupament Sostenible. Ideals i valors que us han de servir, juntament amb el lideratge, per canviar el món i perquè d'aquí poc sigueu vosaltres els que lidereu les institucions. El futur del país és a les vostres mans. Jo ho vaig dir l'any passat i malauradament segueix sent vàlid aquest any, però segur que la nostra generació hauria volgut deixar-vos un món molt millor del que tenim. Però bé, ara sereu vosaltres els que tindreu la possibilitat i la responsabilitat i deure de canviar-lo i millorar-lo. Desitjo i espero que siguem l'última generació, la nostra, que hem de viure amb la mala consciència d'un món encara amb massa conflictes bèl·lics, amb gana, amb desigualtats, amb refugiats sense esperança i amb incògnites sobre el futur del planeta. Formeu-vos molt, aprofiteu el temps, per estar a l'alçada de la responsabilitat i de l'esforç que representa canviar tot això. Gràcies per la confiança en haver escollit la Universitat d'Andorra. A partir d'avui ho dic amb tot el convenciment, és la vostra universitat i espero i estic convençut que el vostre pas hi deixi una bona empremta. Us emplacem a participar en totes les activitats de la universitat i no només en les docents i d'esbarjo. Jo recordo que el dia 20 és la festa de tots nosaltres, la festa universitària, sinó també i sobretot en el govern de la universitat a través de la vostra participació al Consell Universitari, que és el màxim òrgan de govern col·legiat de la Universitat d'Andorra i també en els altres òrgans de govern i de gestió de la universitat on hi teniu representació. Sigueu, doncs, molt benvinguts. I avui no només obrim un nou curs, sinó que també lliurem els diplomes als titulars del curs passat, la 27a promoció de l'UDA. Moltes felicitats per la vostra graduació. Heu completat una molt important, crec, etapa de la vostra vida, us heu format, però també tingueu molt present que no heu acabat la vostra formació, mai no l'acabareu. I ser conscients de la necessitat de formar-vos permanentment és molt important i esperem que us haguem impregnat d'aquesta necessitat. Més que mai, la vostra formació actual i la formació al llarg de la vida és un actiu que us ha de permetre avançar per uns camins que, com deia abans, no són fàcils. Hem volgut donar-vos algunes eines que us ajudin a poder gestionar la complexitat i les dificultats en què es troba el món actual, però heu de ser vosaltres, amb el vostre esforç, la vostra tenacitat, els que sigueu capaços de trobar solucions als grans reptes que tenim davant. També vull informar-vos que el mes passat es va fer la primera trobada per constituir la xarxa d'antics alumnes de l'UDA. Espero que durant les properes setmanes puguem ja anunciar la constitució definitiva, una xarxa que ha d'ajudar-vos a mantenir contacte entre vosaltres, ha de servir de suport per millorar les vostres relacions socials i professionals i també ha de ser un actiu important per a la millora de la Universitat d'Andorra i la seva estratègia de futur. Espero que sigueu membres actius molt aviat. Novament, la meva més sincera enhorabona per la vostra graduació. Bé, amigues i amics, ja per acabar m'agradaria parlar d'una cançó que l'any 1998 va escriure el cantautor Eddie Grant, que es va convertir en un himne contra l'apartheid de Sud-àfrica. La tonada d'aquella cançó, encara popular avui, diu «Give me hope, Joanna, for the morning come». Un cant a l'esperança. Moltes gràcies. Gràcies doncs, al senyor rector per les paraules de benvinguda també a tots els nous alumnes que ens acompanyen i tanca aquest torn d'intervencions el molt il·lustre cap de govern d'Andorra, el senyor Antoni Martí, quan vulgui. Sí, moltes gràcies. Magnífic senyor rector, honorable senyor cònsol, distinguides autoritats, senyores i senyors. Abans que tot vull agrair al rector de la universitat d'haver fet menció
d'una cosa que em penso que ja no és andorrana, sinó que és global, els objectius de desenvolupament sostenible de l'ONU, dels quals objectius molts parlen de medi ambient, però n'hi ha 5 que parlen exclusivament d'educació, que en definitiva és per allà on temes tan importants com els drets humans, però la cohesió social es comença a fomentar des de ben joves. Enguany, senyors rectors i senyores i senyors, es compleixen 30 anys de cursos acadèmics, però també 20 anys de la Fundació de la Universitat d'Andorra. Una institució que penso que ens ha acompanyat en l'evolució del nostre estat al llarg d'aquestes últimes dècades. Pensem entre tots potser un moment com era aquella Andorra de l'any 1997 i els canvis que entre tots hem viscut. En aquell moment, a mitjans de la dècada dels 90 del segle passat, el nostre país tot just començava una nova etapa després de l'aprovació de la Constitució i també del ple reconeixement de l'estat andorrà en l'esfera internacional. Andorra presentava al món la seva realitat jurídica, la seva realitat política, una realitat que no em canso mai de dir que tenia segles d'existència i també d'una certa continuïtat institucional. Una realitat que, gràcies al procés de reformes dels anys 80 i també dels anys 90, trobava el seu encaix en la comunitat internacional. Va ser en el moment de l'entrada de les Nacions Unides i al Consell d'Europa que vam entrar amb el que jo tant defenso en tots els fòrums internacionals, en 2 espais de multilateralisme tan importants. La dècada dels 90 també va ser el moment de la implementació de l'acord duaner amb la Unió Europea. I els andorrans penso que ens vam adonar de la importància de tenir acords que fossin estables, acords que fossin transparents, acords que fossin honestos amb el nostre entorn. Uns acords que cal dir alt i fort que van aportar prosperitat econòmica i benestar social al nostre país. Però també és veritat que moltes coses han canviat des de l'any 1997. La recent, per citar-ne una, i llarga, malauradament, crisi financera i també econòmica i també social, ens va demostrar amb cruesa la debilitat del nostre model de creixement sobre el qual estàvem instal·lats i també, penso, els riscos latents que hi havia. No va ser, evidentment, un fenomen específicament andorrà, però sí que Andorra tenia, encara té, debilitats i riscos que li són propis, però també té, i amb això és la gran esperança, aquest gran somni, grans oportunitats. Aquests 20 anys també han estat un temps en què Andorra ha seguit demostrant, com sempre ha fet, la seva capacitat d'adaptació i de trobar el seu lloc en un entorn que sempre és canviant. Hem fet front, penso, a canvis profunds i a reformes estructurals entre tots, sense perdre el que fa també una cosa genuïna d'Andorra, la nostra cohesió social, i sense tampoc diluir les nostres especificitats. Ben al contrari, el procés de reforma dels últims anys està permetent reforçar la cohesió social i posar en valor les nostres particularitats com a factors de competitivitat. Andorra és avui una societat, sempre ho ha estat, una societat i una economia oberta, moderna i de qualitat, amb capacitat, i per això la Universitat d'Andorra hi té tant a dir, amb la capacitat de poder tornar a donar i oferir oportunitats als seus ciutadans. Com deia, la Universitat d'Andorra ha fet la seva aportació en aquest gran procés i té de continuar fent-ho, senyor rector. I ho ha fet, penso jo, amb un doble sentit. D'una banda, formant noves generacions d'andorrans amb estudis que els permeten desenvolupar una carrera professional al nostre país, com administració i finances, infermeria, informàtica o ciències d'educació, per citar només alguns dels exemples. I, en segon lloc, d'altra banda, contribuint a l'especialització de la formació continuada amb una àmplia oferta d'extensió universitària en matèries com el dret andorrà, la fiscalitat o la llengua catalana, també per citar alguns exemples. A mi, com a cap de govern, em sembla important destacar aquesta doble vessant, perquè seria un error veure simplement la universitat com una institució només al servei dels més joves. Evidentment, i aquí n'hi ha molts, els joves estudiants són una part essencial de qualsevol universitat. Però la universitat ha de ser una institució al servei també de tota la societat i ha d'ajudar persones que, ja sigui perquè al seu dia no van poder estudiar tot el que volien, ja sigui perquè els seus estudis han quedat desfasats, necessiten reciclatge com necessitem tots, especialització
o complement de formació. Per això deia que la Universitat d'Andorra està acompanyant el país en el seu llarg procés de transformació, perquè aquesta Andorra oberta de la que parlava fa uns instants, amb una economia que cada vegada tenim de fer que sigui més diversificada i més connectada també amb el seu entorn europeu, necessitarà segur de professionals amb una formació més específica i cada vegada més variada. Felicito, evidentment, els responsables de la universitat i a tot el professorat i us encoratjo a continuar llegint amb atenció, perquè els polítics no ho farem sols, amb atenció a l'evolució de la nostra societat i anticipar-se també a les necessitats futures. A seguir, en definitiva, com ha fet la Universitat d'Andorra durant aquests últims 30 anys, acompanyar el nostre estat, el nostre país i, sobretot, que és molt més important, la nostra gent. I també felicito a tots els estudiants, tant els més joves, que han optat per continuar estudiant i obtenir un títol superior, com els menys joves, que demostren que continuen tenint interès per aprendre cada vegada més, per formar-se més i per millorar, en definitiva. I és veritat que vostè feia referència a un somni que jo penso que la Universitat d'Estiu està bé, que és somiar i que cada any aquest somni, a poc, amb la implicació de tots, el fem realitat. Avui, veig que hi ha l'ambaixada francesa, escoltar bé, de vegades els polítics hem d'escoltar també músiques per desestressar-nos, un musical francès, i faré una traducció i em sembla que és molt important des d'un punt de vista del que representa la universitat i el que té a representar la societat andorrana. Aquest musical, amb un apartat, deia mentre puguem continuar somiant i els nostres ulls encara s'il·luminin, res està perdut. Amb això vull dir que cada any la universitat té aquest somni de millora i cada any amb la complicitat de tots ho fem realitat. Moltes gràcies de veritat en nom del govern d'Andorra, de tot el que fa la Universitat d'Andorra i evidentment li agraeixo les seves amables paraules, però no perquè sigui potestat d'aquest govern, jo penso que és una voluntat compartida de tota la classe política andorrana. Si no estem al costat de la universitat, de la nostra universitat, no estem al costat dels reptes de futur que tenim d'encarar com a país. Moltes gràcies. I, evidentment, m'ho diu el rector, que ja m'ha avisat, això em passa cada any, dono per inaugurada tot el curs acadèmic d'aquest any. Moltes gràcies. Doncs ara sí, ha quedat inaugurat aquest curs acadèmic per part del cap de govern, a qui agraïm també les seves paraules, i nosaltres donem pas a continuació a una segona peça musical del guitarrista Diego Galdón. Es titula Mi favorita i és de Daniel Fortea.
Doncs agraïm a l'Institut de Música també el seu suport i la participació en aquesta inauguració de l'any acadèmic i és moment d'escoltar la conferència inaugural d'aquest curs. Com abans avançava ja el rector, porta per títol Dona, Ciència i Tecnologia, una carrera de fons i és a càrrec de la doctora Núria Salan, que és la presidenta de la Societat Catalana de Tecnologia i que, com ella mateixa es defineix en el seu compte de Twitter, és professora, investigadora, divulgadora i feminista. Li donem la benvinguda. Molt bon dia, moltes gràcies. Escoltava la mazurca que ens ha tocat el jove company i per un moment he tornat als meus 15 anys, quan amb un regal que em van fer, com el Serrat deia, una guitarra, torturava els meus pares intentant treure els primers 10 acords de la guitarra. Afortunadament, pels meus pares em vaig dedicar a la metal·lúrgia, no tan afortunadament pels meus estudiants. Però bé, bon dia, moltíssimes gràcies. Jo tenia el discurs escrit i intentaré acollir-me al que tenia escrit, però els que em coneixeu sabeu que sóc molt d'improvisar i això és per bé o per malament. De tota manera, sí que m'agradaria donar moltíssimes gràcies a la Universitat d'Andorra per haver-me convidat, per haver-me fet l'honor de fer la conferència en aquest 30è aniversari. He de dir que quan vaig llegir mai en els 30 anys d'història de la Universitat d'Andorra havia hagut una conferència en dona, vaig dir, molt bé, has de dir que sí. Però és una satisfacció gran, enorme, i vull pensar que ho faré mínimament bé com perquè us animeu a convidar més dones a partir d'ara. M'he permès de fer un repàs dels títols de les conferències que m'han precedit i he trobat noms molt coneguts i reconeguts. Antoni Bassas, Mario Serra, Miguel Valero, el company Valero, que és el director del Supercomputador de Catalunya. Temes molt importants i aleshores penso, ostres, si després d'aquest bagatge de conferències de temes tan d'actualitat arriba un títol com Dona, Ciència i Tecnologia, una carrera de fons. I segurament les persones que esteu aquí a l'auditori direu, però encara toca parlar d'aquest tema, que això és un tema d'actualitat, però si les dones esteu a tot arreu, però si les dones maneu més que els homes. Bé, això és cert, però no formalment. Per tant, permeteu-me que he fet una miqueta de recull de dades per convertir en vosaltres alguns racons del camí que han hagut de seguir les dones des dels inicis dels temps per arribar a una societat que suposadament és ara una societat paritària. Mireu, la història ens mostra i ens demostra que les dones han estat sempre disposades a vèncer els obstacles. Gràcies a això, fa 80 anys vam aconseguir veu i vot. I és conegut que el camí no ha estat planer. Històricament, les dones han estat vinculades a la ciència com a curadores, com a dissenyadores de remeis, però ho eren a l'àmbit domèstic, a l'àmbit familiar. Com van arribar les dones de ciència més enllà de l'àmbit domèstic, més enllà de l'àmbit familiar, a l'àmbit de la societat o a l'àmbit acadèmic? Mireu, he agafat 3 noms de 3 dones de ciència que suposadament són dones conegudes. La primera és Maria la profetessa, Maria la jueva. No sé si es veu el làser, és la de dalt de tot. A Maria li devem el bany Maria, no sé si us en ven que sona el nom. El nom de bany Maria, de vegades la gent diu, sempre se li ha dit bany Maria. Es diu bany Maria perquè la Maria era l'ajudanta d'un alquimista de l'època, posem Manolo, i ella li feia els dissenys dels sistemes de separació, de decantació, de tal, li feia els esquemes, i en un moment ella li presenta un sistema de bany a temperatura constant per extreure productes de les plantes sense socarrar-les. I el Manolo li diu que això no és interessant. I ella diu, doncs molt bé, i ella el feia servir. La gent de la zona, coneixedora de les habilitats de Maria, li demanaven com fer protocols per fer, per extreure, obtenir productes naturals i utilitzaven el bany de Maria, el bany de Maria. I així ha arribat als nostres dies com a bany Maria, gràcies a que el jefe no ho va voler, sinó ara seria el banyo Manolo. La del mig és Hipàtia d'Alexandria. Hipàtia d'Alexandria la coneixem, és la primera dona astrònoma i tots sabem com va acabar, malament. I la tercera és Hildegarda de Bingen. Hildegarda de Bingen és coneguda com la Da Vinci de l'època.
Abadessa, compositora, filòsofa, metgessa i monja. Bueno, abadessa, clar. La Hildegarda de Bingen, com a dona molt intel·ligent, va veure que es podia emparar, es podia protegir darrere d'un hàbit, perquè si no hagués fet això probablement hauria acabat com la del mig. Un indicador que tenim de la visibilitat de les dones és el cercador de Google, segle XXI, i Google ens diu què tan visibles són les persones. Poses els noms d'aquestes persones, això és una cerca feta fa 2 dies, i veus les xifres. Maria la Jueva té 29.000, no arriba a 30.000 entrades, i el Bany Maria és una cosa pràcticament desconeguda. La Hipàtia d'Alexandria, primera astrònoma, no arriba a 60.000, i Hildegarda de Bingen, sent la Da Vinci de l'època, té 212.000. Entre les tres, amb prou feines, arriben a 250.000 d'entrades. Vaig buscar 3 homes equivalents, 3 homes de ciència, o 3 homes coneguts i reconeguts, Einstein, Da Vinci o Gaudí, i les entrades es compten per milions. El més desconegut és Gaudí, una persona molt poc coneguda, i té més de 10 milions d'entrades en 0,67 segons. Aquest és un exemple de com les dones tenen poca visibilitat encara ara. Com van arribar les dones a la universitat? Anem a veure en quin moment van arribar primer les universitats. Les primeres universitats europees daten del segle XI. Hem d'esperar una miqueta més perquè arribin a la península Ibèrica i una miqueta més perquè arribin a Catalunya. Al segle XVIII tenim la Universitat de Cervera, la primera universitat catalana. No cal que us digui que en aquestes primeres universitats els estudis estaven restringits a homes i a més a homes d'un estat social important, no eren universitats pel poble. Llavors, en aquest entorn ens trobem que la primera dona a qui se li atribueix categoria d'universitària és la Juliana Morell. Juliana Morell, que la teniu aquí amb una imatge de l'època, i un arc del Paraninf de la Universitat de Barcelona, és una de les 2 dones que hi ha a tot el Paraninf de la Universitat de Barcelona. Creieu-me que m'he entretingut a llegir tots els noms. El Paraninf és la Sala Magna i tots els arcs tenen el nom d'algú conegut, reconegut. 2 dones, una d'elles la Juliana Morell. Qui va ser? Va ser una noia sàvia, en 7 anys parlava 3 idiomes i li van permetre d'accedir a les classes d'universitat a Lió. A les universitats espanyoles, la primera dona que va entrar a les aules va ser Concepción Arenal, que, com sabeu, a mitjans del segle XIX va fer vestida d'home. La primera dona que, vestida de dona, va entrar a una universitat per fer estudis de ciència va ser Maria Elena Maseras, que la tenim aquí a l'orla de l'època. L'any següent va arribar Dolors Aleu i tant una com l'altra eren filles de bones famílies i el pare de la Dolors Aleu, veient els problemes que tenien la seva filla i la companya en mantenir el ritme de classes perquè tenien problemes, els companys es posaven amb elles, els hi va posar un guardaespaldes. Llavors es va animar una tercera companya, la Martina Castells, i van compartir aules, taules i guardaespaldes. Llavors, amb 3 dones a la universitat estudiant medicina, a la Universitat de Barcelona, arriben les primeres reaccions. Ei, això se'ns està omplint de dones, hem de posar-hi remei. I el remei va venir de la mà d'un reial decret, el 1882, que explícitament prohibia l'accés de les dones a la universitat. No patim, les que ja estaven allà podien acabar. Doncs en aquest moment hi ha una miqueta de moviment social per part de famílies benestants que tenien filles que volien també accedir, si aquestes 3 havien arribat, perquè jo no. Llavors, després de molta pressió, 6 anys després, arriba un altre reial decret, el 88, pel qual qualsevol dona que vulgui accedir a estudis universitaris ho pot fer sempre i quan faci una demanda que serà estudiada minuciosament per una comissió. Val a dir que les propostes que prosperaven eren aquelles en les que les dones indicaven que no volien exercir com a tals, que només volien els coneixements, perquè sembla que el que feia mal era no que sabessin, si saben però es queden a casa, vale, però que sabessin i a sobre volguessin demostrar que sabien. Llavors, a partir d'aquest reial decret que les deixava entrar, depèn del que diguis, tenim al llarg del tot el segle XIX, no arriba a la 12ena de dones de ciència. No arriba a la 12ena, uau! I també em va sorprendre veure a què es dedicaven, medicina i farmàcia. Això va ser un indicador per nosaltres per identificar
quins són els àmbits que atreuen a les noies per estudiar. L'enginyeria els atreu, sí, però sempre i quan vegin una aplicació a la millora de la qualitat de vida de la societat. Si no, perden l'interès. Les noies a medicina, ja ho sabeu, són majoria, i a farmàcia. Doncs aquestes dades ens van fer pensar. Les dones de ciència, les primeres estaven aquí. Molt bé, a partir d'aquesta data arriba la normalitat. La normalitat arriba a la península el 1910 amb un Real Decret pel qual qualsevol dona pot estudiar el que vulgui sense haver de demanar permís. Molt bé. Evidentment, els primers anys estaria molt restringit per temes més econòmics i culturals que no pas perquè ja tenien permís per fer-ho. Aquesta llei de 1910 arriba 50-60 anys després d'algunes prestigioses universitats europees com París i Zúrich, que teniu aquí les dates, en les quals van permetre l'accés lliure de les dones. Em va sorprendre veure que la Universitat de Cambridge no va permetre fins 1947 l'accés de les dones. Jo els dic, vaig cada any a un simposi de materials i els dic, sí, però sou més carques que nosaltres, perquè vau trigar 37 anys més que nosaltres. No els agrada, però és el que hi ha. Uns anys després trobarem la primera professora titular, Margarida Comas. Margarida Comas, professora de Pedagogia de la Universitat de Barcelona, ha quedat registrada com la primera dona en tenir una plaça de professora titular. Permeteu-me que sigui una miqueta, anava a dir dolenta, no sé com dir-ho. Bé, jo, trapella. La Margarida Comas va ser soltera. Podia haver estat una decisió personal, però les males llengües diuen que li van dir a tot no t'hi podràs dedicar, tu mateixa. No t'hi donarà per tot. I quan vaig tenir aquesta dada a les mans, em va venir al cap una dita castellana, la meva família és d'origen palentí, de Palència, i en aquella zona es diu «Mujer que sabe latín ni tiene marido ni tiene buen fin». Bueno, no sé si la Margarida sabia llatí, però marit no va tenir. Deixem-ho amb una dada anecdòtica. Una miqueta més endavant, cap als anys 70-80, trobarem l'arribada massiva de població a la universitat. I dic massiva perquè és quan van arribar els fills del baby boom. M'hi conto. Jo vaig arribar a la universitat, tinc aquí un company que pot dir que és veritat que vaig arribar fa 30 i algun any, i el primer meu any d'universitat no sabien què fer amb nosaltres, perquè havíem passat de tenir 3 classes de primer a tenir-ne 8, perquè vam arribar a mogollon els fills del baby boom i teníem dret. Aquesta arribada massiva a la universitat va omplir de fills, d'obrers, la universitat. Es va començar a percebre a les famílies d'arreu que la formació universitària era un bé pels fills i per les filles. I a partir d'aquí comencem a tenir dones en quantitats significatives a totes les universitats. Tenim les primeres generacions universitàries. Permeteu-me que faci ara una mena d'incís. Una cosa és tenir formació universitària, però hi ha un altre aspecte que és l'enginy, els invents. Històricament, en paral·lel a totes aquestes dades, que no voldria torturar-vos amb gràfics i tot això, paral·lelament, la societat va anar millorant gràcies als invents de persones i els llibres han recollit els invents de grans homes. Tothom sap que la bombeta la va inventar Edison, que la impremta la va inventar Gutenberg i que el parallamp se'l va inventar en Franklin. I són noms que els hem après pràcticament com el Pare Nostre perquè estaven a tots els llibres i ens els feien aprendre. Que no hi havia dones inventores, que no va haver cap invent fet per dones. Vaig entretenir-me a fer una miqueta de cerca, mireu. I he titulat això, aquest apartat, l'enginy invisible, perquè, clar, no està recollit enlloc. El rentavaixelles. El rentavaixelles se'l va inventar aquesta dona. He posat unes quantes, he agafat un grapadet i les he posat en ordre cronològic. La Josephine Cochrane. Clar, quan vaig dir que el rentavaixelles l'havia inventat una dona, em van dir normal que el rentavaixelles l'inventi una dona. Per l'amor de Déu. El 90% dels rentavaixelles els utilitzen homes perquè són d'aplicació industrial. La Josephine Cochrane el que volia amb el seu invent era garantir higiene, no deixar de fregar plats. Només hi ha un 10% de rentavaixelles d'ús domèstic i que jo sàpiga, toca un botonet. Ho poden fer homes i dones. Crec, Però bé. L'indicador que utilitzo, que és la cerca de Google, no arriba a 400.000 entrades al rentavaixelles. El neteja parabrises el va inventar la Mary Anderson. I quan vaig fer cerca, per Mary Anderson em sortien 194 milions d'entrades. I vaig dir, on dia? Clar, però és que dir-se Mary Anderson és com dir-se Miguel Pérez.
Llavors, les entrades, quan les destries, com Mary Anderson, neteja parabrisses, queden més o menys amb dades de... baixen 3 ordres de magnitud. La Mary Anderson va inventar el neteja parabrisses, tot i que males llengües diuen que va ser un home. A l'home li va posar l'automatisme, però l'invent va ser seu. La Beulah Louise Henry, coneguda com la senyora Edison, té com més de 40 invents. Aquí la teniu amb un parell d'invents que potser us sonen. El linotipo, precursor de la fotocopiadora, i el paraigües, 2 invents pràcticament desconeguts. No surt a cap llibre de text el seu nom. I la cerca de Google ens diu que no arriba a 500.000 d'entrades. Hedy Lamarr, que tothom diu, sí, era actriu i era enginyera de telecomunicacions. A la Hedy Lamarr li devem 3 invents que ara us diré els noms i potser us sonaran. Es diuen Wi-Fi, Bluetooth i GPS. Desconeguts. Quan vaig a un institut i comento això, li dic al jovent que tinc davant, no podríeu caçar Pokémons sense aquests 3 invents, mireu si són importants. Molt bé, doncs aquests 3 invents pràcticament desconeguts li devem la patent a la Hedy Lamarr, que té vora 500.000 d'entrades, la gran majoria relatives a la seva faceta d'actriu. La Stephanie Kwolek, aquest és un cas sagnant. La Stephanie Kwolek va inventar el Kevlar. En 10 anys el Kevlar va salvar tantes vides com la penicil·lina i li van negar el Nobel. Van dir que a l'invent no hi havia per tant. Stephanie Kwolek va lluitar, reivindicant que mereixia un Nobel, i quan tenia 80 anys li van dir «Bueno, va, calla, donarem un Nobel ex aequo». I no sé ben bé com va contestar, però no el va tenir, vull dir, el va refusar, perquè no el volia ex aequo. Això em va fer pensar que un altre tema per una altra conferència d'un altre any podria ser la invisibilitat de les dones i els Premis Nobel. Hi ha molt poques dones que els hagin guanyat en solitari, tret de Nobels menors com els de la Pau. Però en l'àmbit de les ciències, treus Marie Curie i el primer va guanyar-lo, que eren 3, molt poques dones l'han guanyat en solitari. Guanyar Nobels ex aequo per les dones era una manera de treure'ls importància i capacitat econòmica perquè tenen una dotació. Doncs la Stephanie Kwolek va inventar el Kevlar. Cap d'aquests noms que us he dit, cap d'aquests surt a cap llibre de text. En canvi sí que surten Edison, Franklin i Gutenberg. Ahí lo dejo. Reprenent el tema de la formació acadèmica, aquestes dones, algunes tenien formació acadèmica, altres no, eren inventores. Pel que fa a la formació acadèmica a l'àmbit de ciència, hem vist que hi havia dones cada vegada més. Sabeu, vull dir, teniu una facultat d'infermeria i estarà plena de noies, segurament. Però quan ens anem a una part, que és la part de la tecnologia, canvia totalment la realitat de les coses. Anem a veure-ho. Anem a veure quines van ser les pioneres de l'enginyeria. Aquesta senyora de la foto és Pilar Careaga. Pilar Careaga va ser la primera enginyera de la península Ibèrica. Va estudiar a Madrid i quan va acabar la carrera, el darrer examen que li va quedar per fer era superar una prova de conducció de locomotora. A Madrid ho feien, no... Bé, doncs ella va anar a la companyia de trens del nord, que era la Renfe de l'època, i va dir, vinc a conduir el meu tren. I li van dir, no, nena, no, a veure si ens ho trenques. I no la van deixar. Va haver d'esperar gairebé 2 anys a poder fer aquell examen de conducció de trens i quan va superar a la primera aquella prova va poder tenir el seu títol d'enginyera. Quan li preguntaven, vostè què és? Ella deia, soc conductora de trens. Pilar Careaga no es va dedicar a l'enginyeria, va ser alcaldessa de Bilbao, l'única alcaldessa que ha tingut la ciutat de Bilbao fins a la data. Després d'aquesta primera enginyera, la següent la trobarem ja a la Politècnica de Catalunya, que és la Isabel de Portugal Trabal. Una senyora a la que jo ja he conegut. Penso, carai, estem fent recerca des del Pleistoceno inferior i a la segona jo ja l'he conegut. En el marc del Congrés de les Dones i l'Enginyeria l'any 2000 vaig tenir el plaer de conèixer-la. Isabel de Portugal Trabal va ser la primera enginyera de la Politècnica, filla d'un important empresari català, que va apostar per la seva filla única, i la va educar com el fill que hauria tingut. I va dir, si jo hagués tingut un fill seria enginyer, tinc una filla serà enginyera. I va ser el pare qui va haver de lluitar contra la universitat perquè la deixés matricular i li deixés fer. Per tant, gràcies al suport familiar ho va aconseguir. Això sí, també va ser soltera
perquè es va dir que no es podia permetre la feblesa de la família. Va dir aquesta frase molt maca, deixem-ho així, que deia que no creia que hi hagués cap ofici que cap dona pogués exercir. Després de la Isabel de Portugal va venir la Laura Tremosa, que actualment és l'enginyera viva de més edat, que és una dona molt diferent a la Isabel de Portugal, es va casar, va tenir fills, i la Laura, és una persona que és amiga personal meva, m'explicava que quan va acabar la carrera va començar a treballar en un gabinet d'enginyeria i ella signava el projecte com Laura, la seva signatura és Laura. I el jefe li va dir, quan li veu la signatura, on vas? No, així no pots signar. I per què no? Diu, perquè el client no ho voldrà, posa la inicial i el cognom si de cas. I ella va dir, la meva signatura és Laura. I el jefe va dir, molt bé, doncs signarà un company. La Laura es va enfadar, va marxar i es va dedicar a l'editorial. Va ser la primera dona editora d'una revista de tecnologia, d'una revista d'automatismes industrials. Té diverses patents i és una persona molt activa en l'àmbit de la robòtica i els automatismes. La Laura Tremosa va dir aquesta frase que la tecnologia és femenina i la ciència és masculina, perquè la dona busca com fer les coses, com trobar solucions als problemes, i això és la base de la tecnologia. Després de la Laura Tremosa, i aquí em quedo, la Josefina Maillo i l'Ascensió Riba. I aquestes no és que les conegui, és que han fet classe amb mi. És que han fet classe amb mi, vull dir, comences des dels principis de la història de les dones enginyeres, he conegut a quatre, les 3 darreres línies, i he compartit aula amb les quartes. Mare de Déu. Aquesta foto és del moment del pas de la Festa del Pas de l'Equador de la promoció d'Enginyeria Tèxtil a Terrassa. En aquesta foto la Josefina Maillo i l'Ascensió Riba són les dues que estan davant. Quan van entrar al Teatre Principal de Terrassa, el Videll les va preguntar, i vostès són les nòvies d'aquí? I elles van dir, no, nosaltres som les enginyeres. I el Videll les va mirar com si fossin extraterrestres. La Josefina i l'Ascensió, quan estaven al final de la seva vida acadèmica, havien fet prou mèrits per ser catedràtiques i van presentar-se diverses vegades al seu concurs de càtedra i el van deixar desert per incompetència de les candidates en diverses ocasions. Els va costar molts esforços, es van acabar jubilant com catedràtiques, però recordo a la Josefina enfurismada pel passadís dient de tot que no quedaria bé dir-ho aquí, repetir-ho aquí, perquè li havien declarat una vegada més deserta amb uns mèrits impecables. Totes dues eren casades, però la Josefina no va tenir fills. Una dada. Una dada per què? Perquè poc més del 10% de catedràtiques que tenim a Espanya van fer un estudi i la gran majoria eren o solteres o sense fills. No és que sigui incompatible, és una dada. Aquí lo dejo. En les èpoques en què la Josefina i l'Ascensió estaven estudiant, als anys 70, en aquell moment teníem un 26% de dones a les universitats espanyoles. Repartides no de manera equitativa. Hi havia titulacions en les quals era més habitual que hi haguessin dones. Dues imatges de l'època, la infermera i la mestra. Eren dues professions que les famílies estaven orgulloses de tenir una filla mestra, una filla infermera. Parlava aquest matí amb el president de l'Institut d'Estudis Catalans que quan jo estudiava, jo vaig fer metal·lúrgia i al meu pare li preguntaven, i la teva filla què fa? I el meu pare deia, va per a maestra, perquè li feia com vergonya dir la meva filla està estudiant per ser metal·lúrgica. Ser mestra estava ben vist. I quan vaig tenir aquesta imatge vaig pensar que de les mestres que jo havia tingut a la meva escola de primària, moltes eren solteres. Moltes de les mestres grans eren solteres i havia conegut moltes infermeres grans solteres. També una altra dada, i ja està. Una miqueta més endavant, als anys 80, ja tenim un 44% de les dones i aquí les tenim ja repartides per un mapa de titulacions més ampli, però en els àmbits més tecnològics estàvem a un 8%. Arribarem als anys 90 amb percentatges similars als d'avui. Més del 50% de la població universitària són dones, més del 50% de medicina, farmàcia, dret, periodisme, polítiques, matemàtiques, química, sociologia i filologia. Però a la que ens anem a estudis més tecnològics, la població de les dones baixa, els percentatges es redueixen.
estudis TIC o enginyeries estem entre el 10 i el 27%. No hem superat el 30%. L'única politècnica que tenia més d'un 30% de dones era la Politècnica de València. Jo vaig pensar que seria pel caloret, però no era per això. Era perquè tenen els estudis de Belles Arts dintre de la Universitat Politècnica, però les altres politècniques estaven al voltant del 30%. I una dada, quan vam fer aquest estudi del mapa dels percentatges de dones a les universitats espanyoles, ens vam trobar que les dones eren majoria a totes les universitats, tret de les politècniques i les privades. Una dada. Mireu, aquest és el mapa de professorat de la meva universitat. El vermell són homes, el blau són dones. Es veu, paritat. Rector, tenim feina per fer, Tenim feina per fer. Les lletres d'aquí baix pràcticament no es veuen, però sense mirar us diria on està òptica, que és aquesta d'aquí és òptica, que és on hi ha pràcticament 50% de dones. I on trobarem més dones? Els estudis relacionats amb arquitectura o els d'enginyeria química. I on no hi ha dones, ràpidament s'identifiquen. Enginyeria elèctrica, electrònica, robòtica, TIC, informàtica, telecomunicacions. I aquests percentatges de professorat es reprodueixen en l'estudiantat. I això és un estudi de fa 5 anys. I aquí estem. I això ens ha fet implantar com una necessitat imperiosa programes de captació de talent femení, perquè si ens perdem el talent femení ens perdem molt. Els millors equips, senyores i senyors, són aquells equips en els que treballen conjuntament homes i dones, perquè pensem diferents, som diferents, per tant, s'ajunta el bo i millor de cada manera de fer, de cada manera de pensar. Un exemple de les iniciatives que vam engegar a la Politècnica i de les que una d'elles, el programa de mentories M2M, del que em sento especialment orgullosa en tant que vaig ser impulsora, és un programa de mentoring en el qual posem noies que estan acabant la carrera o tot just començant la seva vida professional al costat d'una dona que fa ja un temps que es defensa en un entorn en el que és minoria. Ho fem per proporcionar empoderament a aquestes noies perquè seran els models de les generacions que vindran darrere. I a les campanyes de captació de talent de la Facultat d'Informàtica. Parlàvem amb el rector just abans de venir a l'auditori el despropòsit d'Ada Byron, li diem el despropòsit de l'Ada Byron. La Facultat d'Informàtica tenia un 40% de dones l'any 90, perquè feia estudis de llicenciatura en informàtica. D'avui per demà, per un tema d'atribucions professionals, la titulació canvia de llicenciatura en informàtica a enginyeria informàtica. El mateix edifici, el mateix pla d'estudis, el mateix professorat i la matrícula baixa d'un 40% de dones a un 20% i segueix baixant fins no arribar al 10% que tenen ara. Conclusió, l'enginyeria fa por a les dones. Si no, no ho entenc. Amb la incorporació de Bolònia als estudis, a més dels continguts, hem incorporat les competències. Aquestes són les 7 competències que la Politècnica de Catalunya ha incorporat al seu mapa d'habilitats per a l'estudiantat. Senyores, senyors, jo no veig aquí que aquestes competències siguin ni per homes ni per dones. No veig la limitació de gènere, no ho entenc. No entenc per què tenim aquesta mancança de talent femení als estudis d'enginyeria, no ho entenc. No entenc per què encara, 2017, hem de fer estudis de per què hi ha tan poques dones a determinats àmbits com les matemàtiques o l'enginyeria o en entorns on encara estem vinculats sobretot a l'àmbit tec més que a la ciència pura. No entenc per què a l'avantguàrdia fan un titular dona i universitària. No ho entenc. No entenc, aquella soc jo. Vaig dir moltes coses en aquella entrevista i es van quedar amb aquesta frase. Quan ho vaig veure escrit vaig dir, els periodistes, quina por. Però segurament en algun moment se'm va escapar a dir. L'única cosa que em fa pensar que no tenim noies és que la paraula enginyeria els fa por, per tant han de perdre la por a l'enginyeria. No entenc. Si és veritat que som nosaltres mateixes que ens frenem, no ho entenc. Algú em va preguntar una vegada, Núria, què hauríem de fer per encoratjar les noies a estudiar enginyeries? I jo vaig dir senzillament, no les desencoratgeu. Quan diguin que volen fer una cosa, digueu endavant, no pregunteu per què, perquè llavors pensen, a veure si ho estic fent malament, perquè el meu germà que ha dit el mateix no li pregunten. I a mi m'estan preguntant per què vull ser aeronàutica.
Doncs a veure si... I llavors canvien i diuen, bueno, va, faré filologia. I ningú no li pregunta, filologia? Per què vols fer filologia? A veure, sense cap de mèrit. Per tant, segurament hi ha un sexisme subconscient que frena a les dones i ens fa que tinguem titulars com aquests, que 1 de 10 acadèmics de ciència siguin dones. Ai, aquestes dades fan una mica de mal. Hem parlat de somnis, el cap de govern ha parlat, la paraula somni ha sortit moltes vegades. El senyor rector ha parlat de somnis. Aquest és l'eslògan de la Politècnica. Fes del teu somni el teu futur. Efectivament, si no tenim somnis, no tenim futur. Una frase que m'agrada moltíssim és aquesta. En les 3 llengües que utilitzo habitualment, fixeu-vos, no fa distinció per homes i per dones. El futur és nostre. Només. És l'única cosa. I m'agradaria, i ara sí que ho llegiré perquè no m'agradaria deixar-me res, amb aquesta frase tan maca, que no fa distincions entre homes i dones, vull agrair que m'heu permès, amb aquesta conferència, donar veu a totes les dones que abans que jo van lluitar per tenir visibilitat, que m'heu permès donar visibilitat a dones a les quals la història els hi ha negat, que m'heu permès compartir amb vosaltres dades que probablement siguin feridores, però que les hem de considerar com que ens donen impuls per continuar estudiant, per continuar treballant, per continuar lluitant, per perseguir aquest somni, aquest futur, que és el de la paritat. I m'agradaria acabar amb una petició, que aquest futur que comença ara, amb aquesta promoció que comença aquest any, la 30a promoció de la Universitat d'Andorra, com una tasca conjunta entre totes i tots, com fan els castellers, hem de fer pinya per aconseguir crear una societat que ens porti al millor, a la societat paritària, a la societat en igualtat, la societat conjunta i mixta sense límits, una societat en la que no tinguem més enginy invisible. Moltes gràcies. Moltes gràcies a la senyora Sala per aquesta fantàstica conferència que ens ha ofert avui amb motiu de la inauguració d'aquest curs acadèmic. I abans de finalitzar, evidentment, el que volem fer és lliurar els diplomes universitaris d'estat. Al final del curs 2016-2017, 54 estudiants han obtingut les seves respectives titulacions reglades. D'aquests, avui, aquí en aquest centre de congressos, n'hi ha 27 que es troben presents a la sala. Per tant, demanem a les autoritats, en aquest cas al ministre d'Educació i Ensenyament Superior, el molt il·lustre senyor Eric Jové, i el rector de la Universitat d'Andorra, el senyor Miquel Nicolau, que pugin perquè facin entrega dels diplomes i dels títols a tots els estudiants. Doncs començarem a cridar-los perquè puguin anar recollint aquests títols, aquests diplomes. Comencem per Fabiola Alcón González y Desiree Alonso Izquierdo. La Fabiola Alcón té bachelor en Infermeria i la Desiree Alonso bachelor en Ciències de l'Educació, la Formació Dual. Sí, perquè us puguin fer la foto. Mentrestant, demanem que vagin pujant Leonel Felipe Alves i Helena Arriscado Triquell. Leonel Felipe Alves és bachelor en Administració d'Empreses i l'Helena Arriscado bachelor en Infermeria. Clàudia Baena García i Sílvia Blázquez Padial.
Clàudia Baena, bachelor en Ciències de l'Educació, i la Sílvia Blázquez, bachelor de l'especialització en Infermeria. Helena Brugués Ferrer, Melina Belén Campaña i Guazcu. L'Helena Brugués és bachelor d'especialització en Infermeria, obstetricoginecologia, i la Melina Belén Campaña és bachelor en Ciències de l'Educació. Laia Capdevila Medina i Estefan Chapri Gómez, sisplau. La Laia Capdevila rebrà el diploma professional avançat en Administració i Finances i l'Estefan Chapri el bachelor en Dret. Jessica Cúria Rodrigo, Àngel Carles Gironès Déu. La Jessica Cúria rebrà el bachelor en Infermeria i l'Àngel Gironès bachelor en Administració d'Empreses. Mentrestant, cridem a Cristian González Docanto i Paulo Eduardo González Mariano. El Cristian González rep el diploma professional avançat en Administració i Finances. Estefaní Méndez Duarte i Marina Sara Horna Pérez, sisplau. Estefaní Méndez rep el diploma professional avançat en Administració i Finances i la Marina Horna rep el bachelor en Infermeria. Cristina Pinto Serrano i Marc Pujol Pons. Cristina Pinto, bachelor en Infermeria, i el Marc Pujol, bachelor en Ciències de l'Educació. Salima Raguig El Bachiri, Mònica Ramírez Abella. Salima Raguig, diploma professional avançat en Administració i Finances. Mònica Ramírez, bachelor en Infermeria. Eva Requesens Hernando, Josefina Rodríguez Blanco. L'Eva Requesens rep el bachelor en Infermeria i la Josefina Rodríguez, bachelor en Llengua Catalana. Eva María Rodríguez Taboas. Sergio Sánchez Sierra. Eva María Rodríguez, bachelor en Comunicació,
i Sergio Sánchez, bachelor en Dret. Antoni Solanelles Mollà. El Toni Solanelles Mollà rep el bachelor en Dret. I per últim, Josep Furtó Areny, que rep el doctorat de la Universitat d'Andorra. Moltes gràcies a tots i moltes felicitats. Gràcies també a les autoritats que han fet entrega dels diplomes i a tots els que els han rebut. Per acabar aquest acte, us demanem que us poseu en peu per poder entonar tots plegats l'himne universitari a càrrec de la soprano Eva Bertran, el Gaudeamus Igitur. En nom de la Universitat d'Andorra, moltes gràcies per la seva assistència i clourem aquest acte entonant aquest himne. Després hi haurà un petit refrigeri. Us deixem amb l'himne universitari. Felicitats sinceres a tots els graduats i diplomats. I ara tenim l'himne universitari. No hi ha música instrumental, o sigui que ho farem tots plegats, d'acord? Gaudeamus igitur, juvenendum sumus. Gaudeamus igitur, juvenendum sumus. Post jucundam juventutem, post molestam senectutem, nos avevitus, nos avevitus. Ubi sunt qui ante nos in mundo fuere, ubi sunt qui ante nos in mundo fuere, badit et subirus, transitiat inferus, o civis videre, o civis videre. Vivat academia, vivan professores, vivat academia, vivan professores, vivan membrum quolibet, vivan membra quilibet, semper et in flore, semper sit in flore. Com els deia abans, els convidem a tots a un petit refrigeri. Gràcies per la seva assistència en aquest 30è curs acadèmic de la Universitat d'Andorra.